Molt bé, continuem en directe al Som Aquí de Canal Terrassa Vallès, i ara estava mirant que realment és una passada el que sortejarem demà. Ah? O sigui, aquest, sí, aquí, Cosimo, què tal, com estàs? Bona tarda. M'he avançat una mica el tema. El seu despatx aquí. No, que demà dic que sortegem dos forfets per anar a Vall de Núria. Ah? No, dos forfets, quatre forfets per dues persones. Dos dobles, es diu. Exacte, que inclou dues nits. A més, dues nits d'hotel, escolta, ja està bé, ja està bé. I clar, a Vall de Núria, un espai idíl·lic que és fantàstic, sí, i la mar de Santuari de Núria. Doncs demà el sortejarem. Tenim més de 80 missatges, ja arriba als 90, desitjant bones festes en el Facebook del programa, i és per això que agraïm moltíssim als Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya la deferència que tenen a nosaltres un any més per oferir aquests grans regals. Per més informació podeu entrar a la pàgina web www.fgc.cat o a Vall de Núria, www.valldenúria.com. Allà trobareu tota la informació necessària per, si no sortiu escollits en el sorteig, doncs mira, que també hi podeu anar i també passareu la mar de bé. Estigueu atents demà en directe, aquí al Som Aquí. Quico, ara sí, aquí sí, som aquí, de festes. Aquí ultimant detalls. quadra tot. Com ho diu jo, els pixats al ventre. Quadra tot. Quadra. Bé, la temàtica suposo que serà de Nadal. No, he anat a parlar de Sant Joan i les fogueres. Sí, clar, segurament. Sí, parlarem una mica de Nadal, no? De Nadal, una miqueta sí. Però, ja que ho tenim ambientat. Però ja que tenim el Marc per allà a Santa Llúcia, sí. Una cosa que no parlem mai, que és els patxes. Els patxes. Ah, tu, escolta, quan vulguis connectar amb el Marc, ho dius, eh? Ah. No, això... Tu tens la carta. Ara em faràs posar vermell. No, responsabilitat no. No, estic per marxar i tot. No, home, no. De fet, avui marxaria. No m'ho facis. Corrent. Els patxes. Sí, perquè els patxes, els que vivim aquí coneixem el xiu-xiu, que és el nostre, sembla que sigui mundialment famós. Els nens d'aquí es pensen que el patxe xiu-xiu va tot arreu del món, però el patxe xiu-xiu... Que podria fer-ho. Podria, però és terrassenc. No surt d'aquí, diguéssim. Sí, és exclusiu. És exclusiu. A més a més, fa ja 50 llargs anys, anys llargs. Aquí tenim una imatge del xiu-xiu. De fet, és el patxe del rei Ros, del rei Gaspar, que en veritat es diu Hassim Jezabel, i arriba, com sabeu, el dia de Sant Esteve, el vols a les 6, que arriba en tren. És veritat. Val? Però aquest és el xiu-xiu, que és el nostre. Té una bona, com es diu això, una T10. Una T10. Això vol dir que li dura 5 anys. Sí, clar, però si ve un cop l'any... Però hi ha altres municipis que en tenen d'altres. N'hi ha que no tenen patxa com si haguéssim adjudicat, com tenen com una mena d'emissari, és un emissari dels Reis, però no té ni nom, l'emissari dels Reis. Hi ha municipis que sí que tenen el seu patxa autòcton. Si vols, en repassem alguns. Ah, sí. Quan hem de connectar amb el Marc? No, quan vulguis tu, ja t'he dit. Mare, això és que em queda molt malament. Jo arribo aquí... Escolta'm una cosa, no, però que sí, hem de dir a tots els nens i nenes, pares i mares, avis i àvies, que els Reis no arriben a tot arreu, que diuen, oh, els Reis són mags i tal. No, ja, els Reis també, pobres, estan ajudats pels patxes. I per això tenen emissaris. I en aquest cas, doncs, a tot Catalunya hi ha emissaris. Exacte. Com per exemple. Bueno, en fem alguns i llavors a mig camí fem el Marc, no? Com vulguis. Vinga, doncs anem a un dels altres més coneguts, el xiu-xiu és dels coneguts, i l'altre és el que hi ha a la zona de l'Anoia d'Igualada, que és el Faruc, ara el veurem. Que aquest, el nostre, arriba per Sant Esteve, però el Faruc arriba, que aquest és... Patge del Rei Negre, com es pot comprovar. Aquest arriba el Dia dels Innocents. I té dues llibretes. Una mica com el d'aquí, em sap que també té les llibretes. Sí, és que segons diuen hi ha una mica d'imitació en segons quin patge o misari. Té la llibreta blanca i té la llibreta negra, com es podria... Home, tot surt del mateix, dels Reis d'Orient. Podríem entreveure que la llibreta blanca hi apunta tots els nens que es porten bé, i la llibreta negra
els que es porten malament. Aquesta foto que hem vist abans... Per la gent del Vallès, el xiu-xiu apunta els que es porten malament a la llibreta vermella i els que es porten bé a la llibreta blava. Veus que aquí té el llibre, a més, no és la típica llibreta de butxaca que porto jo. No. A més, em trenca cada dos per tres. Aquest és un llibre d'aquells solemne, que podríem dir. Doncs aquest és el Faruc. Tapa dura. El Faruc, Misèria del rei negre, sobretot a Igualada i, per extensió, tota la comarca de l'Anoia. Ens n'anem al Baix Llobregat, on allà tenim un personatge bastant curiós, que és aquest que veiem aquí, que veurem ara, que és el mag Maginet. També se li anomena Patxa Xalim. Ah. Aquest emissari, aquest Patxa, viu tot l'any, aquest sí que viu tot l'any, a la Torre de la Miranda, que això està, que suposo que vol saber, a Cornellà. A Cornellà, molt està bé. A Cornellà. I aquest senyor viu allà, tot l'any allà. Què passa? Uns dies abans de Nadal baixa a la plaça del peu de la torre i munta, com veus aquí, una jaima. Ah. Una jaima amb tot una mena... S'ambienten a la seva manera de viure àrab, perquè ell és àrab, viu aquí fa molts anys, però aquest senyor és àrab. Llavors fa tota aquesta ambientació, fa tot de tallers per fer preparar la rebuda dels Reis, i llavors fa dues coses, té dues missions. D'una banda, recull les cartes dels Reis i dona pistes una mica de com anirà, de per on arribaran, perquè clar... I llavors mira per la bola, com que és màgic, mira per les seves cartes i la seva... Fa una mica d'evidència, perquè hi ha una sorpresa per on arribaran. Ah, i llavors ell fa com una mena de... Cada dia va donant com unes pistes per on poden arribar els Reis. Ah, llavors els que han anat seguint el mag Maginet saben aquell dia... Que són els primers. Són els primers que poden ser. Llavors, clar, si tu no vas seguint les seves pistes, llavors no saps per on arribar. Vas perdut. Aquest és un personatge bastant curiós, perquè és màgic. Està ajudat, també se li anomena Patxa Xalim. I va ajudat pels Xiormel, el Pargas i el Sartabal. Molt bé, què més? Ens anem a Vilafranca, a l'Alt Penedès, on allà tenim el Patxa Raimon. Són divertits, eh? Aquest no diu no, és aquest senyor d'aquí, aquest emissari també. Que és el Patxa Raimon. Maca la barba, eh? Maca. Sí, sí. Escolta, rissar tot això, hi ha una feinada... Doncs té la mateixa funció, no té més particularitat. Ens n'anem un altre, aquest és el Patxa Raimon, també. Ja m'agradaria a mi tenir aquesta forra de cabell. Que... Ens n'anem al Vallès Oriental, on allà tenim el Patxa Xumet. Home, Patxa Xumet. Patxa Xumet, com aquí veus, té la funció aquella de que els nens li donin el xumet i se l'emporta. Sí, sí. No, que és un bon moment, a més, per entregar el xumet. Aquest Patxa té el biberó. En aquest cas. Té una mena d'icona gràfica, que també és una representació, a part que és aquesta d'aquí, que el xumet al cap. És una mica, una mena, si podríem dir, el logotip. Puc dir una cosa? Sí, sembla un comiat de solter, això, Soltera, més aviat. Pel nas, ho dius? Pel nas. Pel nas o pel de soltera, comiat de soltera, m'acaben de rectificar. Sí. Ens n'anem al Barcelonès. Tot i que també podria ser comiat de solter en el cas de que el sexe fos el mateix. Sí, deixa-ho estar. Ens anem al Barcelonès, on ja tenim el Patxa Gregori. Patxa Gregori. Aquest personatge d'aquí, ja és més solemne. Es veu de Capitàlia, no? Sí, es veu ja una mica... més d'allò, més guarnit. Es veu que aquest senyor té molt mala llet. Mal humor, deixem-ho mal humor, no? Sí, i té un bigoti. A vegades l'edat, això... Diuen els que l'han vist actuar, com si diguéssim, o a les cases el dia per les nits, que té un bigoti que s'allarga. Ah, sí? I llavors amb aquesta allargamenta arriba a tot arreu i veu tot. Amb el bigoti? Amb el bigoti. Caram, quines coses. Sí, noi. Molt bé, que te'n queda alguna altra més? Sí, ja m'estàs fent... No, és que tinc una cosa per tu. Ah, doncs digues. No, tira. Ah, però hem d'acabar. Catalunya Nord i l'Alt Empordà. Allà tenim en Fumera. En Fumera, que el veurem ara, que és un personatge realment estrany, que té 7 ulls. Mitològic, perquè és mitològic. Deixa'm explicar bé. És un personatge mitològic, però que ha anat evolucionant. Llavors, el personatge mitològic tenia 7 ulls, en tenia 4 al cap, 4 al davant del cap, davant, i 3 al clatell. Llavors tenia, a més, un ull al dit índex. Perquè llavors amb aquest ull... Hi ha quaresma, però amb ulls, diguéssim, no? No, però en té 8, 7, 4 davant, 4 aquí, 3 al clatell i 1 a l'índex. Una mica tipus qui era l'altre, el que allargava, qui era el Gregori. El Gregori. Doncs també amb el dit aquest, a l'estil gadget, doncs també va arribant. Ah, molt bé, molt bé. També té 4 orelles, perquè a part de veure-ho tot, ho ha de sentir tot. Està superdotat. Dolby Surround. I entra a les cases per la xemeneia. Molt bé. Estan en tot, Mira els nens, amb quina alegria que miren el Patxa de les orelles i els ulls. Vinga, repassem 3 més. Encantadíssims.
Tres més que veurem ara. Tenim a Vilanova i la Geltrú, el Patge, a l'Iseu. Ràpidament, eh? Si no, ràpidament, sí que, no que és aquest connectar. Que veiem ara, aquí el Patge, a l'Iseu. Sí. Ens anem al Segrià, on hi ha el Camarlenc Reial, sí. Que és aquest d'aquí. I finalment, a Martorell, Collbató i Masquefa, tenim el Patge Viu-Viu, que és aquest d'aquí, el de Frankfurt. El del Frankfurt. El Frankfurt. Molt bé. Llavors n'hi ha d'altres que no tenim imatges, que és el Karim, el Hassan, el Hassuan, al Pla de l'Estany tenen el Cesillo, el Meu, el Musi i el Xum, que són quatre, ja en tenen quatre. A Osona, sembla un grup d'animació. A Osona tenen el Papet de la Fumera, semblen gegants això ja directament. Sí, al sí, Vendrell també. Tenen l'Artabà, que és el cap de la Casa Reial, sí. I finalment a la Garrotxa i al Ripollès tenen el Pelut. Molt bé, això estaran tots contents. És un ampli repertori de patges i patgesses. No, és que tenim una persona que ens ha fet arribar una felicitació, saps? Que aquests dies doncs, reben felicitacions sí. A Nadal, allò et desitjo bones festes i bon any i bona entrada. Però és que ens n'ha arribat una sí. Molt xula que nosaltres l'hem entrada al pocafeina.cat. Mm. Els amics del Pocafeina ho entendran la mar de bé, perquè és que ho mereix, ho mereix. És un vídeo pocafeina.cat i va dedicat a tu ah, i a tots els telespectadors. Així doncs que anem al vídeo pocafeina.cat. Mireu. Pocafeina.cat presenta... El vídeo del dia! Hi, we have all of you had a great time playing football at Real Madrid Foundation School. Merry Christmas and Happy New Year! Merry Christmas and a Happy New Year! Té una mica de morri. Sí, parla l'anglès pitjor que jo, que ja té una mica de morri. Eh? Morri. Escolta, vols que fem la connexió amb el Marc? Sí, sí. Deixa'm apuntar un detall, que m'he deixat ara i pensant. Dèiem aquests del Pla de l'Estany, que és el Cesillo, el Meu, el Musi, i la Xum, és una patxa, o patxessa, no sé com es diria, que és una senyora patxa. Abans he dit que jo havia sortit en el Ganapi i el Cironet, en els Pastorets, havia fet el personatge de Jacim, amb 14 anys. Pastoret, que tenia paper. Sí, ara has anat més alt, no? Foc i Torres, fa més entitat. Què, el Marc, on el tenim? No, endavant, tu mateix. Marc! Hola, Marc, el tenim per aquí o no? El Raval. Hola! Què tal? Com anem? Hola! Què tal? Hi ha un retard. Hola, doncs molt bé. Doncs mira, ara ens hem desplaçat aquí al Raval de Montserrat i estem doncs davant d'aquest pessebre que aquest any doncs ha sigut una miqueta més tradicional i la veritat és que no està malament. El caganer el trobaríem? El caganer? Doncs, escolta'm, anem a buscar a veure si... A veure si el trobem per aquí dins. No tenim la possibilitat d'entrar-hi més. Ojo que no sigui real, no que estigui per fora. No, això també és veritat. No, però el que sí és cert, jo no sé si és llegenda... Això és possible. Ara dic que és cert, però hi ha llegenda urbana també. Però jo diria que no sé si et dona temps a investigar aquest tema, però es veu que altres vegades el Nen Jesús ha estat segrestat. Sí, ho recordo. I el que s'ha buscat és un nou sistema... o un sistema per tal de que cada vegada que doncs, algun pertorbat es vulgui endur el Nen Jesús, doncs soni una alarma. Però només el Nen Jesús, et pots endur Sant Josep. Però clar. No sé, jo no provaria. Però jo no sé si l'endur-te el Nen Jesús i sona l'alarma es blinda, diguéssim, el pessebre, saps, com una caixa forta o un banc, saps que hi ha alguna cosa de seguretat. Veure, això no, ho podem investigar. No, que ho provi. Anem a investigar. Ho provi en directe. Marc, a veure si... No seria el cas. Però sí, tenim gent mirant el pessebre, Marc, que volem conèixer l'opinió també de la gent del carrer. S'ha de dir que a nivell de seguretat, el millor nivell de seguretat que podem tenir és aquí un muní que està mirant tota l'estona. Vull dir que aquest seria, diguéssim, el factor seguretat, ara mateix. Molt bé. Doncs ara mateix la gent suposo que va una mica ja de cara a dinar i que no es para massa, no? Hola, què tal? Sembla que l'has espantat, eh? Sí. Té fred, té fred. Bé, tenim persones aquí que s'escapen ràpid, no? Però Marc, perdona. És que hi ha poqueta gent per aquí. Perdona, deixa'm fer una conclusió de les connexions digue. Que portem fetes. Només hem aconseguit parlar amb una persona que duia una barretina enrotllada. Mm-hmm. O sigui, atenció al nivell de connexions, perquè ens han gastat una pasta. Exacte. Aviam si pots... Exacte. Sí, aconseguir algú de nivell. Sí, no? Així... tot i així ha sigut molt interessant i hem après moltíssim, eh? Per cert, ja que estàs aquí, Marc, és que no li agrada fer reptes al Marc, saps? Les coses així improvisades no li agrada. Però aprofitant que tens una cancel·laderia... Home, no m'agrada fer els teus reptes. No, ja ho sé. Que es diu Casanovas, podries anar allà...
Podries anar allà al Casanovas, que està darrere el pessebre? Aviam, podeu anar cap allà, sisplau? Podries tornar a repetir? Sí, no, que vagis a darrere el pessebre. No sé quina càmera estic ja, perquè m'he perdut. Aquí, a darrere la cansaladeria que hi ha a darrere del pessebre, si te'n vas a darrere del pessebre... Ah, darrere d'aquí del Casanovas. Ah, sí, això, sí, aquí. Molt bé, ah, val, molt bé. Fins a dintre. Aviam si podem arribar... Hola, què tal? Hola. Què tal? Bueno, ens ha entrat una persona que sí que està mirant el pessebre. Què tal, sí, com estem? Gent. Com es diu vostè? Lluís. I què li sembla el pessebre? El pessebre, gent. Bien? Sí. Li agrada més aquest any que altres anys? Sí. Molt bé, molt bé. Doncs molt bon Nadal i bon any nou. Sí. Bon Nadal. Gent. Bueno, ens anem cap a darrere la cansaladeria. No sé exactament què és el que vols. Digue'm. Ves al repte, deixa la gent de Terrassa en pau. Digue'm. Sí, ves al repte, perquè no seria qüestió de buscar APMs. El repte en què consisteix? Sí, d'aconseguir un fuet. És anar... Home, jo agafaria una tarragada, eh? No, home, no. Ah, una tarragada. Home, fuet el tenim més sovint. Un fuet. Algo, aconsegueix algo comestible. Tarragada. Has d'aconseguir un fuet. Però ràpidament. Entra en directe. Vale, molt bé, perfecte. Treu el caporró i digues, estem en directe, a veure si podem entrar. Digues que som del Som Aquí. Sí, identifica't. Sí. Un momentet, Identifica't, que som de Canal Terrassa Vallès. Com es deia el noi aquest que hem entrevistat? Juan? El Marriera. No, l'altre. Ah, l'altre. Juan. I, bueno, segur que era monosíl·lab. Sí, era monosíl·lab. Monosíl·lab, sí, sí. Aviam, aquí també hi ha la botiga. Atenció, que estem fent promoció, publicitat. Doncs endavant. Sí, podem entrar? Molt bé. Atenció, va. Què tal, com estem? Ara mateix estem en directe per Canal Terrassa Vallès. Hem vingut aquí per veure com va tot el tema de les festes nadalenques, que tenim a més aquí al pessebre d'aquí davant. És el jefe, Marc, és el jefe. Fantàstic, molt bé, sí. Aquí, ben preparats, eh? Ah, molt bé. M'estan dient que vostè és el jefe, que ho agafi així una mica ja de respecte, no? Bueno, aquí estem, hem preparat tota la botiga per aquests dies. És una setmana molt llarga, és una setmana que la gent té molts dies per comprar. És el gran, Marc. Marc, de cara a barraca, que anem tard. Aquesta obrirem, s'obre dissabte, s'obre diumenge, vull dir que no descansem, perquè la gent pugui... Una sacallona. Sacallona. Algú més? Catalana. Doncs a mi m'han encarregat un repte, a veure si és possible, que és aconseguir de franc un fuet per Terrassa. No sé si aquí podria tenir la... Són aquests reptes que m'encarreguen, però no sé si podria ser possible això. Hi ha problema. Sí, doncs mira, ho hem aconseguit. Bravo! Bravo! Visca Casanovas! Aviam si podem ensenyar el fuet abans d'acabar el programa. Un fuet que fan pròpiament aquí, a la casa Casanovas, no? Sí. Molt bé. Fantàstic. Aviam, doncs, Marc, anirem acabant el programa, anirem tirant els crèdits finals. Però que arribi, Marc, que arribi el fuet, no que l'acabi. Sí, que arribi. Un moment que ara el porten, que ensenyarà. Sí. Tria'l ja sec, eh? Abraça el senyor Casanovas. No, així mateix, mira. Aquí. Grosset. Grosset. Aquí tenim el fuet. No, el senyor Casanovas, moltíssimes gràcies. Molt bé, tenim el fuet aquí. I res, finalment hem aconseguit el repte. Doncs Marc, ja que has aconseguit el repte, mossega'l per nosaltres. No, bueno, una miqueta. Una punta. Ja ho faré després, ja, amb tots vosaltres. Gràcies, Marc Riera. Gràcies per aquestes connexions. Que vagi molt bé. Pobre Marc. Mira, aquí va, eh? Aquí va. Guaita'l. Molt bé, bravo! Bravo! Sí, senyor. Crac. Molt bé. Pobre Marc, però ja té fuet. Gràcies, Marc. Nosaltres hi tornarem demà, si més no, aquí al Som Aquí. Gràcies, Quico Simó. Molt bé. I res, que us deixem amb les notícies amb la Laura Contreras. Que vagi molt bé. Adéu. Vinga, adéu-siau. Ha, ha, ha.